Jo sóc Sven Rock, soc belga i estem aquí a Espluga de Francolí amb la meva parella, l'Anna Amigó. Jo sóc l'Anna Amigó Vilalta, formo part del projecte agroecològic i cultural Lligams Orgànics, que està situat a l'Espluga de Francolí. I a Bèlgica m'he dedicat molt amb el tema ecològic, però sobretot en la venda. Estava pensant fa un rato ja que si volem canviar el sistema hem de tornar al base, i el base són les arrels, el sol, i hem de treballar d'aquí i serà millor per la salut de la gent i per l'ambient. Jo em dedico a la música i també m'he dedicat molts anys al món del turisme i d'activitats, d'organització d'esdeveniments. Però bàsicament ara la meva vida és la música, faig molts concerts i composo les meves cançons, i amb aquesta part també, la part musical, jo hi veig també un enllaç molt fort amb el que fem aquí a la Terra, perquè d'alguna manera amb la Terra alimentem el que és els cossos, les persones, no? I amb la música alimentem l'ànima. Llavors jo veig una sinergia molt forta amb estar aquí al tros. Fa 2 anys que la meva parella, l'Anna Amigó, ha heredat la terra d'aquí i nosaltres vivíem a Bèlgica i teníem que decidir què farem amb les terres per mostrar que és possible de fer cereals en petita escala també i que no ha de ser sempre moltes hectàrees, però és possible de viure més autosuficient. Tenim 2 parts de bosc que volem juntar amb un bosc d'aliments, i una de nostres filosofies és que no volem aportar res de fems o d'adobs químics, i intentarem de fer els nostres adobs al lloc aquí per aportar nitrogen pels arbres i palla per cobrir el sol i millorar la terra i la vida a la terra. Amb Joves en Talent hi ha hagut una sèrie d'activitats molt diversa que ha tocat diferents aspectes, no? Algunes més profundes, altres més pinzellades, perquè hi ha temes molt complexos. Quan entres en tema d'agricultura se t'obre un ventall de possibilitats. Llavors, evidentment, el curs intenta donar-te aquella informació que creu necessària per poder començar amb projectes d'aquest tipus com el nostre. Que el curs és molt pràctic, que no només fas coses en teoria, però fas els microorganismes i fas els keylines, i és molt pràctic i pots aplicar molt fàcilment. Però per mi el més important d'aquí és el ret que fas, perquè a Bèlgica tenia el ret, però aquí has de començar de zero, i és molt important de tenir gent a prop que pots contactar per preguntar alguna cosa, i gent que són en la mateixa situació que tu, que tenen la visió de regenerar. En el meu cas m'ha donat molta informació del que hi ha sota terra, que és el que no es veu, que precisament és el que tots desconeixem bàsicament. No tots veiem que hi ha un arbre, més o menys quan el vas a podar fas com pots, no? Al principi. Després ja, per exemple, gràcies al curs t'expliquen no, tu has de mirar d'aquesta forma, és un ésser viu, no li pots tallar més d'aquí, d'allà, o has de fer-ho d'una manera. Però a mi, en el fons, és el terra. L'important és la terra, i si no la cuides, el de dalt ja pots fer el que vulguis, que no estarà bé, no et sortirà bé. Per tant, això. I conèixer també molts projectes d'aquest tipus aquí a Catalunya, perquè jo no... O sigui, clar, nosaltres vivíem a l'estranger i no els coneixíem. I també veure que hi ha gent com nosaltres que també comencen, que no tenen terra però en volen tenir, que ja tenen projectes de fa molts anys, una mica el ventall de les connexions i el networking d'aquí.